de l'intangible és una exposició col·lectiva on reunim el treball de 5 fotògrafs i fotògrafes que viuen avui en aquesta regió mediterrània que compartim, no? A Europa, però també amb el nord d'Àfrica i una part del continent asiàtic, i on volíem dotar de contingut des del present de com es percep la memòria, no? I aquesta composició d'una memòria que no està només ubicada en el passat, sinó que aquesta circularitat del temps també fa que aquesta memòria en un temps passat sigui la base de la construcció d'unes noves memòries, no només individuals, però també col·lectives. Le futur aussi, il est toujours lié par rapport à ce passé. Et donc l'idée, c'est un petit peu se partir, un petit peu de chercher un petit peu les couches de ce qu'on peut mettre en place et comment ces couches-là du passé puissent revenir en surface et puissent prendre place dans ce qu'on vit là maintenant, et puis aussi qu'il puisse y avoir un impact après dans